Comença avui la Mediterranean Fashion Week i fins diumenge una quinzena de dissenyadors presentaran les seues col·leccions a València. Dos de les desfilades seran per primera vegada en un lloc emblemàtic, la plaça de la Mare de Déu. Alejandro Resta fa la inauguració esta nit i demà serà el torn de l'alta costura d'Isabel Sanchis. Hem visitat els seus tallers hores abans que comenci tot. 10 persones fan puntades sense parar al taller d'Alejandro Resta a València. Obri una setmana de la moda i fer a la plaça de la Mare de Déu davant 500 persones. És molta responsabilitat. Cuando me lo dijeron no paraba de ir todos los días y darme la vuelta alrededor. Un momentazo, es un puntazo. Algo que me da Valencia a mí, pero yo se lo tengo que dar aún más bonito. I la desfilada començarà al·ludint a Sorolla. Les folies de Carcaixent representaran els seus llenços en blanc amb un espectacle que es diu A l'aire i del qual només ens poden avançar estos treballs amb barrets. Després serà el moment dels 36 models de la col·lecció Valentia. Se merecía costura, muchísimo volumen complicado, muchísimo patronaje y mucho cristal. Hemos tenido unos años donde todo era muy minimal y ahora de repente está volviendo otra vez la costura y se está integrando en las grandes pasarelas. Entonces la colección Valentia pedía costura a gritos. A Benaguasil les màquines de cosir tampoc descansen i ja està tot a punt per a divendres. 24 hores després, mateix escenari emocionant per veure el que Isabel Sanchis ha imaginat per a l'estiu que ve. El fil conductor d'esta col·lecció són les plumes. Pensarem en elles perquè sempre pensem que són sensuals, que són elegants. Els colors que veureu són des dels colors terra, que comencem, és fúcsia, pistatxos, i el negre, per supost, sempre està en totes les col·leccions perquè per mi és el meu color preferit. Acaben de tornar de la Setmana de la Moda de París i ara al cor de València veurem una primera part amb un pret-a-porter especial i tancaran la desfilada les peces arquitectòniques que l'han fet referència de moda a tot el món.